Ja són cares conegudes del poble. Alguns d'ells ja han vingut dos o tres estius a Cardedeu i ja coneixen bé les seves famílies d'acollida. Durant dos mesos conviuran amb nens i nenes del poble. Venen, a part de per treure'ls d'allà, de la calor que pateixen allà, que arriben a 50, 50 i pico graus de calor, ara a l'estiu, a passar les revisions metges, bueno, i tindre un intercanvi cultural amb els nens d'aquí. Entre els regidors de l'Ajuntament, les famílies d'acollida i els nens sahrauís que van venir al berenar, hi havia en Yahya, un jove sahrauí que va venir a Cardedeu, com aquests nens, ara fa 12 anys, quan ell en tenia 10. Va arribar aquí malalt, amb una afectació crònica als ronyons, i es va quedar aquí per ser atès. Va aprofitar aquesta estada per anar a l'escola, fer batxillerat i fins i tot acabar la diplomatura d'infermeria. Ara ja és un català més, però segueix molt lligat al seu poble. Jo quan veig aquests nanos m'imagino quan jo vaig venir la primera vegada, no? De vacances, als 10 anys i així vaig tornar. I el que més em recorda és la situació en què estan vivint. Són nanos innocents que realment no saben el que estan passant. Ells han nascut fora del seu poble, fora de la seva terra. Les seves famílies viuen el dia a dia d'una història pues, vergonyosa, no? Una causa injusta que dura ja més de 35 anys i que hi hauria d'haver una solució. Ell és el president d'una associació de joves per a la causa sahrauí i es dedica a explicar la situació del seu país i la importància que tenen aquestes vacances per als nens i nenes del Sàhara. Estem exiliats d'alguna forma, hi ha unes zones ocupades, vale? Hi ha uns camps de refugiats que són d'on venen aquests nanos. I les condicions són inhospitals, és molt difícil viure allà el dia a dia i quan vens aquí i veus aquesta possibilitat, l'únic que et surt és esforçar-te i guanyar-te el màxim de respecte i a més, poder formar-te com a persona i obtenir algun títol professional per ajudar als camps de refugiats. Un testimoni de superació personal que serveix d'exemple per a aquests nens i nenes que, de moment, viuen aliens als problemes del seu país. Va, espira't aquí davant, vinga. Va, espira't aquí davant, vinga.